Hola, avui cuinem un plat que podeu adaptar perfectament per al vostre dia a dia, però us l'ensenyo en aquest programa esportiu perquè també us pot servir de dinar en dies de travesses o tirades llargues que pareu i dineu tranquil·lament. Els problemes gastrointestinals poden comprometre la digestibilitat dels aliments i la nostra obtenció d'energia. Per això és molt important que sempre tinguem en compte que aquests aliments siguin baixos en greixos, evitar les cafeïnes i que siguin baixos en fibra. És un factor molt important la hidratació, ja que hem de dur-la correctament al llarg de tota la nostra cursa i pràctica esportiva. I després sempre hem de triar aliments que siguin cuinats i de molt fàcil digestió. Els ingredients que utilitzarem per fer aquesta recepta són els següents: la quinoa, una mica de gall d'indi, que també és proteïna, hi posarem blat de moro, un carbohidrat energètic, pèsol, que és un llegum, ens donarà aquesta proteïna, i posarem olives, que ens ajudaran a mineralitzar-nos. Per la cocció de la quinoa és molt important que tingueu en compte les proporcions. Per cada got de quinoa necessitaríem el doble o una miqueta més d'aigua. També, si voleu, podríeu fer-ho amb brou, que li donarà més bon gust. Un brou vegetal, que és una manera també de mineralitzar-vos quan esteu fent activitat física. Per tant, per un got de quinoa farem un parell de gots d'aigua. I això us pot posar en fred, no necessita remull. I ara l'únic que hem de fer és posar-ho a coure. Quan comenci a bullir, ho deixarem. Aquesta quinoa ja la tenim llesta. Ja veureu que quan ha absorbit tota l'aigua que li heu posat, deixa com uns forats, que és molt interessant veure'ls, perquè així veus la resta d'aigua que li queda a l'olla. Si encara et queda aigua la pots deixar una estona més al foc, però si no, treu-ho perquè se t'enganxarà tot i costen molt de netejar els culs de les olles. Hi posarem unes olives, però potser em dieu que us fa molta set. Aleshores, lliurement, hi poseu un altre tipus d'ingredient. Això ho deixo al vostre gust. Altres ingredients que li podeu posar a la quinoa és, per exemple, el gall d'indi. Aquest embotit és baix en greixos i us pot ajudar també a aportar-vos aquest contingut proteic que, com que entenem que esteu dinant, doncs també esteu fent una llarga tirada i tampoc no ens anirà malament. Ja tenim tots els ingredients preparats i ja només ens queda barrejar-ho. La quinoa, com que és un gra petit, ens anirà molt bé per menjar-ho encara que estiguem cansats o vulguem anar ràpid, perquè queda molt toveta perquè és un cereal cuit. Ja tenim la quinoa a punt i ja li afegim aquests ingredients que hem tallat, el gall d'indi, el blat de moro, que en aquest cas és en conserva, per tant, ja venia precuit, no ens ha donat més feina que obrir el pot. I el mateix amb els pèsols, si és temporada i els podeu trobar i els coeu a casa, doncs perfecte, i si no, doncs els utilitzeu de conserva. Si voleu, podeu afegir una mica de sal en la cocció, però l'oli en cru, si li tireu i després us aneu tot el dia d'excursió i potser a ple sol, es pot fer una mica ranci. Per tant, o el porteu a part, cosa que és bastant perillós perquè s'us pot vessar, o senzillament no n'hi poseu, penseu que aquest és un àpat més efectiu que no pas de gaudir. Ja tenim temps de gaudir de gastronomia en altres situacions que no sigui ben bé fer esport. Però en principi ho podríeu menjar així i no passa res, està bastant bo, ja ho veureu.